El projecte de la biblioteca consisteix en l'ampliació agafant una part de l'edifici intermitgeres que quedava a la part sud, a la part oest de la biblioteca, i vol dir afegir un espai d'uns 5 metres d'ample per 14 de fondària que s'incorporaran directament a el que és la biblioteca actual. A part d'ampliar el volum que veieu aquí, hem connectat també la planta baixa, ampliant amb una sala d'estudis i convertint l'espai de treball existent intern de la biblioteca en una altra sala d'estudi. I a la planta superior, que és la que estem ara, serà la sala de treball del personal de la biblioteca. La connexió de l'edifici nou amb l'existent el farem a través d'una paret de tàpia, que és aquesta que pot veure aquí a la dreta, i connectarem amb la part infantil de la biblioteca que tenim ara. Quan ens vam plantejar el sistema constructiu per l'ampliació de la biblioteca, teníem clar que volíem aconseguir que fos un edifici passiu energèticament. Per tant, que el funcionament del propi edifici no consumís molta energia i alhora poguéssim produir l'energia que requeríssim tant per climatitzar com per il·luminar l'edifici. I per tant vam anar amb un sistema constructiu que energèticament fos molt bo. Ens vam plantejar un sistema prefabricat, de fusta. Està compost de panells que s'anomenen CLT, que són panells laminats de fusta. Aquests panells no deixen de ser com diferents taulons encolats un amb l'altre en diferents capes i en diferents direccions. Això fa que les fibres de la fusta, al anar en diferents direccions, aquest tablero sigui resistent en qualsevol dels sentits. Per tant, no necessitem d'unes vigues que vagin en un sentit determinat, sinó que en tot el seu perímetre del tauler ja és resistent. I aquí ens hem plantejat que tant parets com sostres fossin fets amb aquests tableros. Per tant, el muntatge a l'obra ha sigut molt ràpid i en cosa de 2-3 dies hem tingut el que és la caixa muntada. Ara el que ens manca és donar-li la pell exterior d'aquest edifici. Tant la façana posterior com anterior seran façanes d'obra ceràmica amb un aïllament tèrmic de fibres de fusta. A nivell de coberta anirem a una coberta tradicional, una part serà coberta inclinada, amb un acabat amb teula mixta, on també incorpora tot un panell d'aïllament de fibres de fusta. I la part plana de la coberta serà una coberta plana acabada en rajola amb la seva incorporació també d'aïllament tèrmic. Pel que fa a instal·lacions, hem optat per un sistema d'aerotèrmia que estarà col·locat a la coberta i alhora, a la part inclinada de la teulada, també incorporarem plaques solars. A la façana del carrer Hospital hem habilitat un accés nou de manera que les aules que hi ha a la planta baixa puguin funcionar, si permet la infraestructura, d'una manera independent, de manera que es pugui allargar l'horari de la biblioteca sense haver de tenir tota la resta de la biblioteca oberta. Llavors, en quant a la façana tant del carrer Hospital com d'interior, hem optat per la ceràmica, perquè és un material que ja està present a la façana que estem ampliant de la biblioteca, però que també i no hem reproduït l'arrebossat ni el sàté per una mica fer una mica de contrast en el que és l'existent, que està catalogat, i el nou que estem ampliant. A nivell de lo que és de materials d'acabat, el haver utilitzat un sistema estructural lleuger ens ha permès que el que és els forjats i la coberta els poguéssim recolzar a la paret existent de la biblioteca, que és aquesta que tenim aquí darrere. I això ens permet poder deixar aquesta paret de pedra vistra amb el contrast amb el que és la fusta. En quant a instal·lacions, totes les instal·lacions aniran vistes, amb conductes vistos i safates per on passaran tot el tema de cablejat, també tot vist. Les obres van ser adjudicades a l'empresa Fertres per un pressupost d'uns 270.000 euros i la seva finalització està prevista que sigui de cara a finals d'any.